Benvinguts a la ràdio del Sí. Motius i raons per un nou estat. En Javier de Viladecans ens ha fet arribar una pregunta a través d'una menció a Twitter. Diu: "Soc aficionat del futbol. Per què hauríem de voler deixar de pertànyer a una selecció tan important com l'espanyola?" Primer de tot, deixa'm dir que estem molt orgullosos del que hem aconseguit amb la selecció espanyola tots aquests anys. Ara bé, has de saber que el gruix de les associacions esportives catalanes han hagut de fer una campanya per denunciar els greuges de l'esport català respecte a l'espanyol. Greuges de finançament, entre d'altres, que posen en perill la viabilitat del sector. A nivell d'esportistes i professionals, Catalunya és un referent a Europa en quant a esport i activitat física. Però necessitem un finançament adequat per poder projectar-nos al món com un país normal. Ho tenim tot. Afició, cantera, talent... Només ens falta l'empenteta perquè ens vegin a tot arreu. No sé si guanyarem mai un Mundial, però si ens llevem ben d'hora, segur que serem un país imparable. I arribarem tan lluny com ens permetin les nostres possibilitats, però no menys. De motius per la independència ens en sobren i cada dia en donarem un. Si encara tens dubtes per votar sí, posa'ns un missatge a través del nostre WhatsApp. La ràdio del Sí. Motius i raons per fer el millor país.